vamos a entregar un plato de cerámica como homenaje a... Que le entregará a Óscar. Que lo entregará a Óscar del Ayuntamiento. Y a doña... A Julián. A Julián Peña y cuñado. Cuñado. Ahora haremos entrega de otro plato conmemorativo a doña María Montoriu Cascó. Ahora a continuación vamos a hacer un sorteo de unos regalos que nos dan todos, ¿no? Número 1301 y 1310. El regalo es de Milla. Regalo de perfumería Regina. 1391. Otro regalo de Regina. 1551, 1560. Ahora, regalo de paraguas de la caja rural. Venecia. 1661, 1670. Próximo regalo, otro paraguas de la caja rural. ¿Cuál es? Gracias.
regalo que nos pagaba de la caja de estos bateos que siempre son muy agradables. Como os vais a decir el día que van a tener la ocasión de dinar chus en FIA, si nosotros estem así, si vull tenim el pobre que tenim, pues es gracias a tots vosaltres. Estem molt orgullosos de tots vosaltres y bueno, pues si tenim que conseguir algo o si per algo tenim que treballar, es perquè vosaltres també pues que se pugueu sentir orgullosos de nosaltres. Me comentaba abans Òscar, el regidor que teniu ara per a Xen Major, que bueno, que està intentant fer un esforç per a l'any que ve,
pues per oferir-vos coses que vos puguen resultar molt, molt interessants. I bueno, vos tinc que dir que ha treballat moltíssim per tornar a ficar en marxa el dia del Major, i seria en què t'escoltàvem al Salvador, compartíem un dinar, missa i després una miqueta de ball. Pues el año que ve el tornarem a ficar en marxa perquè tots el pugueu disfrutar i pugueu tindre ese dia de convivència i d'estar tots junts. I bueno, pues també me comentava també, no, que entre les mesures que vol ficar a la vostra disposició i que estiguem per vosaltres també, pues anem a ficar una partida econòmica en el pressupost per ajudar-vos a tots vosaltres, una partida especialment prevista per a gent major. Pues per totes aquelles reformes que pugueu fer en casa, pues a lo millor necessiteu adaptar un bany i llevar una banyera i ficar una dutxa que siga molt planeta, perquè tots anem inclinats i s'anem fent majors, pues anem a tenir també una partida econòmica a la vostra disposició perquè podeu fer en tota la tranquil·litat, perquè vos ajudem, perquè els impostos de tots els mundes siguen per ajudar-vos. Si necessiteu fer algun tipus d'obra o de reforma en les vostres cases, per adaptar-lo una miqueta, pues, a les necessitats que pugueu tindre. Això és el que me'n comentava Òscar i jo, pues, vos ho volia també comentar. Sempre serà poc el que farem per vosaltres, però bueno, un passet darrere d'un altre, com vos deia abans, pues, és el que voldríem, no? Que també que vos pugueu sentir orgullosos de nosaltres, per lo menos el mateix d'orgullosos i d'agraïts que nosaltres estem a tots vosaltres. Que acabem de passar molt bé el dia i que ens vegem com en aquestes en moltes més ocasions. Moltíssimes gràcies. Bueno, aquí s'acaba.